O sigui que aquesta és la sorpresa que em tenia reservada. T'agrada? No hi hauries de fer gairebé res. Està molt ben conservada. Preciosa. A més, hi ha llum tot el dia i les golfes són fantàstiques per fer-se un bon estudi. No, si tu ho dius, m'ho crec. No, jo no. Ets tu que has de decidir, A tu t'agrada? A mi sí. Sí, és clar que m'agrada. Doncs me la quedo. Així, sense més ni més, no t'ho vols ni pensar? Que no, l'Àlia. Segur? Segur. Molt bé. Ens trucaré els Duarte, perquè hi havia més gent interessada. Sí, Miranda. Hola. Mira, ara som a la casa. Sí, l'ha vista i li ha encantat. Ja, et sap greu, oi, desprendre tant? Sí, és clar. Però no patiu, dona, la deixeu en molt bones mans. El seu advocat es posarà d'acord amb el teu administrador, Val. Records, adeu. Doncs ja està, tota teva. Doncs hauríem de celebrar-ho. Què et sembla si et convido a sopar? Bona idea. Passa'm el mòbil. Ah. On anem? T'agraden les pizzas? Sí. Demanes taula? Sí. Escolti, sí, és per fer una comanda per entregar a domicili. Sí. Una 4 estacions, una margarida, una ampolla del millor penedès negre que tingui i una ampolla de cava. L'adreça? Un moment. I a quin país visc? Perquè... Vols sopar aquí sense taula ni cadires ni res? No, però no està malament, no?